Aquest és un petit exercici molt curt per prendre consciència de com estàs en aquest moment. Posa't en una posició còmoda, tanques els ulls i comences a posar atenció al moviment del pit mentre respires. Deixa que vagi fluint tot el que va arribant. Poden venir-te imatges, pensaments, idees. Tu senzillament poses l'atenció al moviment del pit, deixant que tot l'altre vagi sorgint i vagi passant, com si anessin passant núvols. Observa si la respiració és ràpida, lenta o com és, o si canvia el ritme. I ara observa també, o pren consciència, de tots els sons que escoltes en aquest moment, per petits que siguin. I ara, com si tinguessis un petit escàner davant teu, imagina que va des del teu cap fins als teus peus i ves posant consciència a les diferents sensacions que tens a nivell físic. Potser hi ha alguna part o alguna molèstia o alguna sensació que no n'eres conscient fins a aquest moment en què has agafat uns minuts per aturar-te, per respirar i per connectar amb tu, amb el teu interior, amb el moment present. I ara que estàs fent un petit escàner del teu cos i de les seves sensacions, busca una paraula que defineixi com estàs ara i aquí, a nivell físic. Una paraula, una frase. Molt bé, ara que ja tens més consciència de com estàs ara i aquí a nivell físic, ves a la part mental, ves al teu cap i observa també què hi passa en aquests moments, quin temps hi fa dins. Hi fa bon temps? Hi ha tormenta? Busca també una paraula, una frase, una metàfora de com estàs en aquest moment, no com voldries estar, sinó com realment estàs, sense voler canviar-ho, senzillament observant el que hi ha. I ara que ja tens més consciència de com estàs a nivell físic i a nivell mental, ves ara a la part emocional. Ves al cor, a la cova de les emocions, i observa quina és la sensació, quin és l'estat emocional que tens en aquest moment. Si no trobes la paraula, també pots buscar una metàfora, una frase. Em sento com si... I senzillament segueixes respirant, posant atenció a quina és la sensació que tens ara que portes uns minuts connectant amb tu, amb el moment present. Quina és la sensació general que tens? Hi ha hagut algun canvi des de que has començat? Observa, pren-ne consciència, sense voler canviar-ho.
això és el que hi ha. I és el que és real. Segueix respirant al teu ritme. Potser has notat algun canvi també en el ritme de la respiració. I ara pots fer una respiració una mica més intensa per avisar el cos que estàs preparant-te per acabar l'exercici. Ho pots tornar a fer. Una respiració una mica més intensa, agafant més aire i notant el moviment del cos que acompanya aquesta entrada d'aire i també la sortida. Poses atenció als diferents sons que t'arriben en aquest moment, a la teva posició corporal, la temperatura, i senzillament pots agrair-te haver-te dedicat uns minuts a connectar amb tu i amb el present. I ara pren consciència del contacte dels peus en el terra, mous una mica els dits dels peus, els dits de les mans, la llengua, i a poc vas movent altres parts del cos, i quan estiguis a punt, tornes a obrir els ulls amb la sensació que tens ara mateix.